expliqueu el que significa per vosaltres este, ser l'hereu i la pubilla de, del poble aquest any. Bueno, molta il·lusió i que, bueno, que tot, tota la gent de Castellfollit i espero que els hi faci il·lusió que siguem nosaltres i, bueno, no sé, significa algo important, no sé. Heu parlat entre tots dos este, de les activitats que faran al llarg de l'any? Sí. De moment no. Bueno, la gent... Bueno, sí, hem... sabem el que haurem de fer, però de moment encara parlar, parlar, el que se'n diu parlar, no, no gaire. Bueno, i a, cada, però... a cadascú, què és el que més te fa il·lusió de les coses que saps que faràs aquest any? Tot, suposo. Representar el poble, no? Representar el poble i donar una imatge del poble. El panó que portàvem és el de la Germandat, que era una entitat, era un montepiu obrer, que ve ja de fa més de 100 anys, i com que Castellfollit era un poble en què treballaven molts de picapedrers, hi havia gent que treballava a la indústria, doncs era un, com un, així es diu, una cofradia que se, la gent s'ajudava en cas de malaltia, en cas de que hi hagués algun que no pogués, no tingués els serveis a casa, doncs la gent que formava la Germandat, que és el nom, doncs anaven a casa o netejaven, perquè inclús es tenia una banyera de plom, per netejar, per ajudar, més que res era un apoio a la gent necessitada o necessitada que estigués sola, que estava malalta i en fi, per això es diu la Germandat. Ara, aquesta entitat el que ha passat és que amb els anys ja s'ha dissolt, però com que a la festa major encara li diguem festa de la Germandat, el panó encara el trobem, perquè el panó té un valor.